En els diaris res de nou, tot són històries per a no dormir. La guerra esclata lluny d'ací i mai no s'esguita la sang, ni els periodistes ni els botxins. La terra és plana perquè ho diu l'informatiu de... A la conclusió que ell m'estava insultant utilitzant la paraula utòpic. Què és un utòpic? I pares un poc a reflexionar i dius, com és possible que ja hem arribat a una situació en la qual aquelles persones que realment volen canviar el món que els envolta, volen fer-lo més bonic, més habitable, siguin uns ingenus, no? I tinga una accepció pejorativa, no? La paraula utopia, no? I per això he fet aquesta cançó, que està dedicada a tots aquells protagonistes anònims que tracten de millorar el món que els envolta. D'acord, nosaltres som els utòpics, idealistes i ingenus, que no fan més que somiar, però estem farts de creuar-nos de braços mentre la terra s'afona sota els nostres peus. D'acord, sabem que no som perfectes, tenim els nostres punts febles, però aprenem dels errors, almenys vivim amb la consciència tranquil·la, perquè hem fet tot el possible per tal de canviar el món. Nosaltres som els il·lusos, guardians de causes perdudes, inconformistes tossuts, però hem dit prou. Ja no volem refugiar-nos darrere el sobre blau, milions de missatges de text, un email que guarda consciència com un amulet, un punt de llibre, milers de cançons amb la teua empremta dactilar, un clauer que té forma de sargantant un tiquet de l'últim peatge abans de Sabadell, un paquet bomba que no va esclatar i conserva en algun lloc segur. Encara n'hi ha més, tinc una targeta de Can Rectoret, un llarg poema regal de Nadal, mitja dotzena de fotos penjades al Facebook i un pòster de Mius rebregat, una entrada de cine i aquests texans, 3 nits a l'escala, el viatge a París i cada ciutat que incendiarem són tants els records que ja m'he La història jutjarà els assassins dels meus companys que han mort per defensar obertament uns ideals. Com podríem retre'ls homenatge a cadascun dels lluitadors que van perdre la vida construint un món millor, un món millor. És inútil preguntar-nos si les seues morts van ser en va, perquè no n'hi ha marxa enrere, no és possible reescriure el passat. Com podríem mantenir viu el record de tots aquells herois que van posar-se mans a l'obra perseguint nous horitzons? No
som i som. Una part del món mira de reüll amb indiferència, l'altra part del món, 1.000 milions de persones que no tenen res. Són els excedents de la humanitat, homes invisibles sense veu ni vot, que es mengen la ràbia amb forqueta i ganivet. Viuen per sota el llindar de la resignació, amb un forat a l'estómac. No tenen dret al futur, el seu destí ja està escrit, marcat amb tinta indeleble. Busquen el seu lloc obstinadament en les clavegueres del segle XXI. Saben que l'esperança és un luxe molt car. Exiliats d'arreu, habitants del lloc, són la cara oculta de la prosperitat, amb què s'omplin la boca els líders mundials. Viuen per sota el llindar de la resignació, amb un forat a l'estómac. No tenen dret al futur, el seu destí ja està escrit, marcat amb tinta indeleble. Diari res de nou, tot són històries per no dormir. La guerra esclata lluny d'ací i mai no s'esquita la sang, els periodistes ni els botxins. La terra es plana perquè ho diu l'informatiu de Canal 9. La pluja ocupa els titulars com s'inaugura un hospital, successos, panys i futbol. La mordassa quotidiana, les tisores de la Inquisició, la mentida és moneda de canvi en el regne de la llibertat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. L'apocalipsi ja ha arribat a les pantalles de mig món. Via satèl·lit assistim al nostre fatídic destí, acomodats en el sofà. Pa i el circ assegurats per a un país anestesiat, que ni tan sols mostra les dents com alguns membres del govern són acusats de corrupció. La mordassa quotidiana, les tisores de la Inquisició, la mentida és moneda de canvi en el regne de l'ambigüitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix
mateix angle de la realitat. Estem farts d'observar sempre el mateix angle